En Peyu engega una campanya per descentralitzar el teatre i la cultura de Barcelona. L'humorista i actor usonenc estarà durant 2 mesos fent el seu últim espectacle, L'Il·lusionista, al Teatre de Calldetenes, amb la idea que el públic que va a Barcelona ve d'arreu del país, per tant, també poden venir a la comarca. Feia molts anys que jo perseguia la idea de fer temporada de teatre estable fora de Barcelona, una mica amb la idea de que la gent quan em venen a veure a Barcelona, aquest any amb L'Il·lusionista ja vam fer temporada al Teatre Borràs i al Coliseum, i t'adones que la gent que venen allà, quan surts al fotocall a fer les fotos amb el públic que ha vingut, doncs et saluden de tot Catalunya, no? Són gent que fan el desplaçament fins a Barcelona, van a passar el dia a la capital, van a donar un vol pel centre, van a comprar roba, van a sopar i llavors aprofiten per anar a teatre. Doncs una mica la idea és que la gent faci exactament el mateix, però en comptes de fer-ho a Barcelona, doncs que vinguin a fer-ho a Osona. La campanya anomenada Fora de Barcelona va en la línia del que sempre ha defensat en Peyu, la descentralització general de Barcelona i la promoció del territori a través de promocions que es podran aconseguir al comprar les entrades per l'espectacle. Llavors, una mica en aquesta línia vam arrencar aquesta campanya que es diu Fora de Barcelona, i en la que farem L'Il·lusionista al Teatre de Calldetenes, farem els caps de setmana de gener i febrer, i amb un acord amb Osona Turisme i el Consell Comarcal, també hi col·laboren evidentment l'Ajuntament de Calldetenes amb el teatre, doncs hem aconseguit que, i un agraïment també als establiments que s'han adherit a la promoció, perquè al final els descomptes són ells qui els fan, amb les entrades de la gent que compri per venir a veure L'Il·lusionista Calldetenes, durant totes les setmanes que duri la promoció doncs tindran diferents descomptes. L'objectiu de la campanya és que altres artistes promoguin la cultura a les seves comarques. El que em faria més il·lusió del món és crear el precedent, no? I que altres artistes d'altres comarques puguin fer exactament el mateix i que neixi com un estil de fer teatre fora de Barcelona. Igualment passarem tots per Barcelona perquè és la capital, la gent té més tendència a anar-hi, però per què no fer aquests experiments puntualment? El projecte és molt ben rebut a Calldetenes, on el seu alcalde recalcava la importància que les productores catalanes apostin per portar la cultura arreu del país de la manera que ho ha fet sempre en Peyu. Reivindicar les comarques, no tot és Barcelona, també som comarques, a Osona i Catalunya, amb tu Peyu no se't troba a faltar. Parafrasejant una frase teva, hauríem d'anar perdent la por que tenim també de comarques, no? Que comarca, doncs, som territori també, Ens fan falta molts peios. La campanya també rep el suport del Consell Comarcal i és que també és una forma de promoció turística per Osona. Em van dir, en Peyu vol parlar amb vosaltres. Bueno, ens vam sentar a raonar, em va explicar aquest gran projecte, considero que és un gran projecte de comarca, un gran projecte turístic comarcal, i quan ens el vas posar, bueno, una mica al principi una mica de vertigen, perquè anàvem també una mica amb el peu canviat a nivell de tempos, però també aquí hem demostrat que les administracions, tant Consell Comarcal com Ajuntament, quan volen i podem, anem tot el ràpid que necessita aquest tipus de projectes. Precisament i de forma casual, la revista Descobrir ha dedicat el número d'aquest mes a la comarca d'Osona. La nostra feina, com sabeu, bàsicament és precisament la de portar gent de Barcelona, de l'àrea metropolitana, a fora, no? I per tant també a Osona. Osona, de fet, és una de les comarques, sense cap mena de dubte, a la qual ens agrada més venir. I crec que una mica el resultat d'aquesta publicació, d'aquest número que teniu, que ja és al quiosc, ho demostra. Una comarca amb un perímetre de muntanyes impressionant. Durant els mesos de gener i febrer, L'Il·lusionista d'en Peyu es podrà veure de manera estable al Teatre Auditori de Calldetenes.